Queden els de pantano, Sap que n'hi ha per aquí. Con un poc més groc. Saludat, saludat. ¿Qué pues? Mates. Sí, bueno. Porque os venimos a ver. Gracias. ¿La están chafando, chicos? Estas de cumpleaños hay que soplar las velas. Igual. Que en un termini de 2 anys, si se posen en funcionament 2 centres a Sant Antoni, 2 centres a la bodega que estava paralitzat per tot el tema de les restes, més el nou centre d'Espratet, la Joveria, que pareix ser que la comunitat educativa se decanta pel nom d'Espratet, 2 centres còlics a Sant Antoni, 2 centres a Eivissa i un centre més una ampliació molt important, són 6 centres en 2 anys. La població realment està més o manco estabilitzada, la població escolar. Quedaran centres per fer en un futur, però diguem-ne que el que li diem aquest dèficit, aquesta manca d'infraestructura necessària per poder atendre el fet educatiu, especialment en els nivells obligatoris més infantil, creiem que en 6 centres educatius se dona una gran passa endavant.